A la nostra vida hi ha un únic color, com en la paleta de l'artista, que proporciona el significat de la vida i de l'art. És el color de l'amor. Aquesta sentència és del pintor Marc Chagall. Fins al 25 de maig, el Museu d'Art Modern de Ceret presenta gran part de l'obra d'aquest artista d'origen rus, centrant-se en les transicions entre el dibuix, el gravat, la pintura i, sobretot, la ceràmica. Els constants canvis de pàtria i l'exili pel fet de ser jueu van marcar fortament la personalitat de Marc Chagall. Sant Petersburg, França, Nova York, tot i les dificultats, l'artista acabarà afirmant la seva identitat a París, on va entrar en contacte amb l'incipient moviment artístic de principis de segle. És després del forçat exili nord-americà que s'instal·la definitivament al sud de França, on entre 1949 i 1972 produirà més de 200 obres. Obrint-se a una altra nova cultura, que és la cultura del Mediterrani, treballa a nivell de la terrissa i a nivell de la ceràmica. Al mateix taller on treballava el Picasso i al mateix moment, un treballava al primer pis, l'altre treballava a planta baixa. El gruix d'aquesta producció ceràmica es pot admirar a les sales del museu. Partint de les formes tradicionals dels objectes que es fan servir a la cuina, Chagall els dota d'una complexitat i una sensualitat cada vegada més grans. En aquest àmbit imprimirà el seu segell amb temes com la Bíblia, l'amor, la fertilitat o els animals. Però per damunt de tot hi ha un cant de llibertat, amb el cel com a escenari. El món del Chagall, la llibertat la troba al cel. Doncs ell hi posa els peixos, els ases, les parelles d'amorosos. El món no té frontera entre cel i terra. Doncs ningú en aquell moment li podia treure el fet de que ell havia retrobat la llibertat a nivell del cel. L'amor a la seva família és una altra de les constants de Chagall. La seva primera dona i la seva filla, per a qui va fer tota una vaixella amb motiu del seu casament, són temes recurrents en la seva trajectòria artística. A més, els animals més comuns que dibuixa sobre ceràmica evoquen la seva infantesa al poble de Vitebsk. Una de les peces més importants de la mostra fusiona les dues temàtiques. La part de davant, quan el públic el veu, és un gall una mica gros, però és un gerro també, però també és una escultura. Però per la part del darrere hi ha una dona embarassada, i en realitat és un gall embarassat. Què es llegeix amb aquesta mateixa ceràmica? Que són dos caps de dona, o una dona múltiple més aviat, ja veieu com feia el Picasso també, aquesta dona múltiple que al darrere té un ase, i doncs hi ha també la lectura entre el món humà i el món dels animals. L'exposició de Chagall també conté els dibuixos i els gravats que van servir de base a l'hora d'elaborar les ceràmiques, així com la pintura mural, un dels gèneres que va tractar més en el tram final de la seva vida. També són importants les il·lustracions de les faules de La Fontaine, un treball que no va poder ser editat en un primer moment a causa de la pressió de grups antisemites. El Museu de Ceret, que ha coproduït aquesta exposició, segueix així amb la seva voluntat d'estudiar les arts aplicades i la relació dels grans pintors amb aquesta població del Vallespir.